Aquesta és la tercera conferència del cicle empordanès i català i forma part d'aquest cicle de la tardor organitzat per l'Associació d'Amics. El títol d'aquesta xerrada, com podeu veure aquí a la diapositiva, és l'empremta de l'Empordà i la cultura catalana en l'obra de Salvador Dalí. Però per poder explicar tot el que proposa aquest enunciat, necessitaríem una mica més dels 3/4 d'hora, espero, que contem avui. No espero allargar-me més que 3/4 d'hora. Per això hem preferit de centrar-nos només en la cultura popular catalana i empordanesa. Per què hem fet aquesta tria? Perquè Dalí, tot i ser un personatge molt conegut, amb una figura i una obra que formen part dels imaginaris col·lectius d'arreu del món, no renuncia mai a incorporar elements de la cultura tradicional catalana i empordanesa a les seves obres o a les seves performances. Mig parafrasejant a Montaigne, Dalí deia que l'única manera d'arribar a allò universal era a través de l'ultralocal. Potser per això el pintor sorprenia tothom quan acabava les rodes de premsa, fos a París o a Nova York, dient «Visca Dalí, visca Figueres». O deixava estupefactes els espectadors televisius quan enmig d'una entrevista es posava a recitar de sobte allò de «una polla xica, pica, pallerica, camatorta i ballerica» i no continuaré, perquè no m'ho sé. Dalí, amb les seves paraules i amb la seva actitud, revelava al món que aquesta cultura tradicional era molt important a la seva obra. Per comprovar que aquesta afirmació és certa, farem 3 passes. En primer lloc, definirem què volem dir quan parlem de cultura popular. Després, buscarem aspectes tradicionals o populars dins l'obra de Dalí. I per acabar, destacarem alguns d'aquests aspectes, els més rellevants, en uns períodes molt concrets de la vida del pintor. Comencem, doncs, per definir què és la cultura popular. Podem dir que és la cultura originària del poble, que sorgeix de forma espontània i que l'encarnen i la practiquen les classes populars, ja sigui com a actors o bé com a espectadors. Aquesta cultura es basa molt sovint en la memòria de la gent i s'acostuma a transmetre de manera oral, dins l'àmbit familiar o l'entorn comunitari. També sol estar connectada amb les formes de vida quotidiana i s'acostuma a celebrar durant les grans festivitats que tenen lloc en els espais públics. Si volem expressar-ho d'una altra manera, quan parlem de cultura popular, podem dir que ens referim al folklore o a la cultura tradicional d'un grup determinat, a un llegat col·lectiu on se superposen les tradicions, les cançons, les danses o les llegendes, a tot un corpus que al llarg dels anys s'ha anat transmetent de forma oral i on s'hi pot reconèixer tot un poble. Posem 2 exemples, les romeries i les festes majors, 2 celebracions molt típiques de l'Empordà i per extensió a la resta de Catalunya. Són 2 tipus de grans manifestacions populars que refermen els lligams culturals entre els assistents i el lloc on se celebren. Les romeries són festes d'origen religiós, durant les quals els participants s'apleguen en una ermita o santuari. Al marge de la cerimònia estrictament religiosa, a les romeries també hi ha jocs, danses i un àpat més o menys comunitari. Les festes majors són d'origen pagà. També reuneixen un nombre important de persones, ja siguin originàries del lloc o bé de les rodalies. Des del punt de vista del folklore, les festes majors són molt importants perquè són un dels moments de l'any en què conflueixen moltes tradicions populars. S'hi acostumen a celebrar concerts, correfocs, dinars de germanor, activitats infantils, castells de focs i fires de tota mena. També hi trobem cercaviles de gegants, capgrossos i bestiaris. Els castellers aixequen torres humanes i es ballen sardanes o altres balls tradicionals del lloc on se celebrin. Molts dels elements que acabem d'anomenar, i no és gens casual, apareixen en l'obra de Dalí, sobretot al principi de la seva carrera, quan és un jovenet que es nodreix de totes aquestes celebracions. Per comprovar-ho, ens introduirem en el segon apartat de la conferència. Per un cantó, veurem ràpidament una mostra d'elements tradicionals i populars dins l'obra de Dalí. Per l'altre cantó, la presència d'aquests elements en una sèrie d'actes festius protagonitzats per Dalí. Els anirem veient de forma cronològica.
Comencem, doncs, aquesta cronologia al gener del 1922, quan el pintor exposa l'obra Festa a l'Ermita a les Galeries del Mau de Barcelona, en una mostra que organitza l'Associació Catalana d'Estudiants. Aquell mateix any, Dalí també il·lustra 2 programes de fires i festes de la Santa Creu i en el mateix període dissenya la portada del llibre Pep Ventura i les velles tonades de la raça, de Publicacions Empordà, però que mai va veure la llum. La mala sort semblava perseguir-lo al principi, perquè tampoc es van publicar 4 dibuixos al carbó que va fer per l'edició de luxe de les Gràcies de l'Empordà de Pere Coromines, que la coberta del llibre la veiem a l'imatge. Les Gràcies de l'Empordà és un recull de proses poètiques d'influència noucentista, on Coromines idealitzava l'Empordà, el paisatge, els costums i les tradicions. Per l'edició de luxe, Dalí havia il·lustrat els capítols dedicats a la sardana, al vi ranci, als pagesos i als burros de viure. El 1924, Dalí dibuixa altres elements de la cultura popular i ho fa al costat del poeta Carles Fages de Climent, que li encarrega les il·lustracions del poemari Les Bruixes de Llers. Un exercici similar el trobem en les il·lustracions de Dalí per l'oncle Vicenç, una novel·la d'ambientació empordanesa escrita pel seu amic Josep Puig Pujades i que es publica el 1926. Dalí, però, no treballa tan sols sobre els aspectes de la cultura folclòrica i tradicional. De vegades, també para atenció a un nou tipus d'iconografia popular que està emergint, la dels anuncis dels mitjans de comunicació de masses, que el fascinen i l'interessen. Ho podem comprovar, per exemple, en l'apropiació artística que fa de l'anunci Los emplastos porosos perforados de fieltro rojo del Dr. Winter. El retall que us mostro a la imatge va ser trobat dins d'un dels quaderns de joventut que el futur artista va escriure entre el 1919 i el 1920. Aquest seria un dels anuncis que es podien veure a les farmàcies o a la premsa de l'època. Fos com fos, l'artista va transformar aquest personatge en Sant Sebastià, en una de les cartes que va enviar el poeta Federico García Lorca. Dalí també fa servir aquesta imatge per il·lustrar el catàleg de la seva segona exposició a Nova York, el 1934. Aquest és el catàleg i aquesta és la pintura de la qual parteix. Al cap de molts anys de tot això que estem dient, quan ja havia deixat enrere l'exili americà, Dalí va redactar el Manifest Místic, el 1951, que marcaria l'inici d'una etapa creativa que va batejar com a místico-nuclear. La revista A l'Empordanès va publicar un any després un extracte del manifest, però també contenia un altre text de Dalí, Tramuntana transcendental, acompanyat del dibuix que veiem a la diapositiva. En ell, Dalí donava forma al vent desfermat, aquest element meteorològic que s'associa molt sovint a la mitologia, la identitat i el caràcter dels empordanesos. Tornem a fer un salt, canviem de dècada i ens n'anem al 1961, l'any que comença el procés de creació del Teatre Museu. Com vostès ja saben, el 12 d'agost d'aquell any, la ciutat de Figueres va homenatjar el pintor, concedint-li la Fulla de Figueres. També es va posar una placa a la casa natal, es va celebrar una corrida de toros surrealista i, a més, li van oferir una ballada de sardanes, un castell de focs artificials i un sopar al pati de l'Institut Ramon Muntaner. Veurem ara a continuació unes quantes imatges d'aquell dia. Comencem amb aquesta fotografia d'en Melitó Casals, d'en Meli, on Dalí i Gala arriben en Cadillac a la plaça de Toros on es farà la corrida d'homenatge. Els gegants, que estan aquí al costat, plantats a la vorera, sembla que formin un gran passadís d'escultures que els volen donar la benvinguda. La segona fotografia és d'en Joan Bahí. El Cadillac ja és a dins de la plaça. Al costat del cotxe veiem 2 personatges molt alts, vestits de blanc, i a l'esquerra hi tenim en Berruga, el capgros de Figueres. La tercera fotografia, que també és d'en Meli, veiem Dalí que està saludant els espectadors.
I a la vora hi ha un d'aquests personatges vestit de blanc i amb berruga, que es veu aquí, que es veuen aquí fosquet, a mà esquerra. Per acabar aquesta cronologia ràpida, farem un últim salt temporal i ens n'anem al 28 de setembre del 1974. Aquesta data és la data d'inauguració del Teatre Museu Dalí, del qual aquest any hem celebrat el 40è aniversari. Abans d'obrir les portes del Teatre Museu s'organitza una rua festiva, multitudinària i espectacular, on hi ha majorets, bandes de música, cobles i colles sardanistes, gegants, dracs, capgrossos, trabucaires i fins i tot una elefanta. Per tenir una idea de com va anar tot plegat, mirem unes imatges. Aquí tenim la plaça de l'Ajuntament amb gegants i capgrossos. La fotografia, com veieu, és d'un bloc que és Figueres Antic, que jo us recomano que el mireu, perquè és molt interessant totes les imatges que hi surten. Aquí hi ha l'elefanta, que la fotografia és del mateix bloc. Més gegants, també a la plaça de l'Ajuntament. I al final, per cloure la inauguració del museu, van haver-hi uns focs d'artifici i la fotografia és d'en Meli. Amb aquesta imatge tancarem l'apartat cronològic sobre l'obra de Dalí i els esdeveniments festius protagonitzats pel pintor, on, com hem pogut veure, la cultura popular, folclòrica i tradicional empordanesa està molt present. Sense abandonar aquest territori, entrarem a l'última part de la conferència. A partir d'ara, aplicarem un zoom damunt unes quantes obres del pintor per analitzar de manera més precisa com decideix representar alguns dels personatges, elements i escenes vinculades amb el món popular i tradicional. Per començar, recordem que la majoria d'aquests elements Salvador Dalí els pinta i els dibuixa durant l'època juvenil, quan està començant a desenvolupar-se com a artista. Ara bé, és molt interessant comprovar com tot aquest món passa de la tela al paper, ja que apareix en els seus escrits de joventut, fet que es pot comprovar llegint els diaris d'adolescència del pintor. Aquests diaris van ser editats l'any 96 a cura de Fèlix Fanés i publicats per Edicions 62. Per acabar de reblar, resulta que Dalí no està sol a l'hora de consignar per escrit tots aquests elements tan propers i quotidians. L'Anna Maria, la seva germana, també escriu i pren notes sobre la vida diària de la seva família. Els diaris d'Anna Maria van ser la base del llibre Salvador Dalí vist per la seva germana, que va aparèixer l'any 49. El text s'ha reeditat en diverses ocasions, l'última fa un parell d'anys a cura de la Mariona, precisament. Comencem, doncs, ara amb aquest llibre de l'Anna Maria. Si busquem què va passar durant l'any 20, quan el seu germà només tenia 16 anys, Anna Maria escriu el següent. El més remarcable d'aquest any és el fet que l'Ajuntament de Figueres li encarrega al meu germà la realització de la carrossa que l'any següent haurà de formar part de la cavalcada dels Reis d'Orient, que desfilarà per primera vegada a Figueres. La construcció d'aquesta carrossa va tenir lloc als Caputxins, un edifici situat als afores de Figueres. Amb aquesta experiència descobrí la pintura al tremp. En un article de l'Alt Empordà del gener del 21 s'esmentava aquesta carrossa, tot dient: duien com a carrossa d'honor un esplèndid temple egipci, gràcies al treball i a la inspiració dels nostres joves artistes, en Joan Sobies i en Salvador Dalí. No us podem mostrar cap imatge d'aquesta carrossa, que de segur havia de ser ben especial, però per sort conservem la descripció que fa l'Anna Maria. La carrossa consistia en una gran baluerna tancada. A les altes parets hi havia gegantins dragons alats en llengües de foc i ulls guspirejants, que brillaven sobre colors vivíssims i decoratius. A les ales, als ulls, a la boca, tenien trossos de paper transparent que els donava una gran lluminositat. De la part superior sobreixien nines, cavalls de cartró i una gran quantitat de joguines. La carrossa dels Reis no seria l'últim encàrrec de l'Ajuntament a Salvador Dalí. Pocs mesos després, també l'any 21,
el jove va dissenyar els cartells de les fires i festes de la Santa Creu, que van promoure apassionades controvèrsies. Citem de nou a l'Anna Maria. L'Ajuntament, després d'haver-li encarregat la carrossa de la cavalcada de Reis, li n'encomanà una altra per fires, així com els cartells que havien d'anunciar la Santa Creu, junt amb altres coses. Tot obtingué un gran èxit i els setmanaris figuerencs, l'Empordà Federal i la Veu de l'Empordà en parlaren fent-ne lloança. A l'imatge veiem el carrer Camanyo, en plenes fires, en una foto que és de cap al 1900. Les fires eren una festivitat molt coneguda pel Dalí adolescent, ja que se celebraven a la plaça de la Palmera al costat de casa seva. En una de les entrades del seu diari, la de l'1 de maig del 1920, Dalí escriu sobre les fires dient: en resum, he passat uns 9 dies deliciosos, sentimentals. He caminat confós entre la multitud. He creuat els carrers, que eren riuades de pagesos. M'he aturat a sentir els xarlatans, etc. He anat amb les nenes, quan el crepúscul era dolçament exquisit. Les convidava als cavallets, a xurros, d'emprès a la Rambla, quasi intransitable. Fixem-nos ara en un dels primers cartells de Dalí sobre les fires del 1921. I podem llegir que les fires van tenir lloc de l'1 al 8 de maig. I a l'hora de representar les festes, Dalí les va voler encarnar en les figures dels gegants de Figueres i un cap gros, amb berruga, que saludava els espectadors. Podem dir que l'artista no va oferir una visió gaire idealitzada dels 3 personatges, com podem comprovar en aquesta fotografia del 1923. El segon cartell de fires, pintat per Dalí, també era del 1921. Si el llegim, veurem que el cartell anuncia els actes més rellevants que es faran durant aquestes dates. Potser és important de tenir-ho en compte, perquè els actes coincideixen amb la majoria d'elements populars, icones i personatges que Dalí anirà disseminant al llarg de les obres relacionades amb la cultura empordanesa que pinta durant aquest període. El cartell estava il·lustrat amb aquesta pintura que es troba al Museu Dalí de Sant Petersburg, a Florida. Hi veiem una colla de joves. El noi porta un porró i 2 noies uns cistells amb fruites. Una parella d'esquenes a l'espectador s'allunya cap al poble, que es veu al fons. Podem especular amb la hipòtesi que aquest poble sigui Figueres, semblaria normal, no? Vist des de la llunyania. Per què? Perquè no tindria massa sentit que l'Ajuntament de Figueres anunciés les seves fires mostrant al cartell la imatge d'un dels pobles veïns. Malgrat això, no podem garantir al 100% que es tracti de Figueres i aquest dubte, de fet, ens el genera la propera imatge. Aquesta obra de Dalí il·lustra el que segurament devia ser el programa de mà de les fires, editat per l'impremta Joan Vilà. En aquest cas, però, el dibuix que veiem no es correspon de cap manera amb la ciutat. La badia corba de la part inferior dreta amb la vela de la barca té més relació amb Roses o fins i tot amb Cadaqués que amb la capital a l'empordanesa. Malgrat això, es va fer servir de portada d'un programa de fires de Figueres. L'any següent, el 1922, Dalí va tornar a rebre l'encàrrec de l'Ajuntament per il·lustrar el cartell de fires. De fet, es van fer servir 2 obres del pintor. La primera, la imatge, va servir pel programa de mà dels actes de les fires que es van celebrar del 2 al 7 de maig. En el peu de foto de la imatge podem llegir dibuix d'estil cubista de Salvador Dalí. Al dibuix veiem la fira, amb uns edificis a mà dreta, i a mesura que ens anem acostant cap a l'espectador, la gentada que gaudeix de la festa, amb un grup de noietes en primer pla, una d'elles guarnida amb un ventall. El segon cartell és aquest.
L'obra original es diu Les Fires de Figueres, de cap al 1922, i pertany a la col·lecció de la Fundació Dalí. Fixem-nos-hi bé. Al fons de tot veiem la fira, amb els sostres de les atraccions i les carpes acolorides, amb gentada que passeja o que s'espera davant dels cavallitos. En segon terme, a mà dreta, un carretó amb una senyora, amb un vestit força llampant, i uns toreros, amb un que aixeca la muntera per saludar. En primer terme, també a la banda dreta, una mare lleta el seu fill, davant d'una taula on hi ha un porró. Si ens n'anem al cantó oposat, a l'esquerra, descobrim una noia que amaga el rostre rere un ventall, avergonyida potser pel comentari del futbolista de la Unió Esportiva. Els dos esportistes, en gabardina i bufanda, qui ho sap, podrien anar o tornar del camp de futbol. Al centre de la composició trobem una parella que passeja i un senyor i un nen d'esquenes, que sembla que vulguin anar cap a la gran carpa del fons. Dalí, el 1922, dedica com a mínim un altre trem al mateix tema. Aquí el veiem, Fires de la Santa Creu de Figueres, una obra que també pertany a la col·lecció de la Fundació. Igual que passava amb el dibuix del programa de mà o amb el primer trem, Dalí aquí repeteix alguns motius i personatges. Si comparem les carpes del fons dels dos quadres anteriors, aquesta última podia haver estat feta des de l'altre cantó de la plaça. Tornem, però, a les Fires de Figueres. Aquí a la dreta, una de les carpes acolorides s'ha transformat en un circ. I tenim una mona que s'infila pel cartell, un pallasso, un forçut i potser un equilibrista. Al fons, a l'esquerra del circ, els gegants de Figueres s'aixequen per damunt la gentada. Fins i tot m'atreviria a dir que són els mateixos gegants que va pintar l'any anterior. En primer pla, una noieta amb un ventall i al seu costat un jugador de futbol, també en gabardina i bufanda, com si continuessin la conversa del quadre anterior. Els toreros, enfilats al carro, també hi són, al fons, veient doncs com les escenes i els personatges es repeteixen. Aquestes pintures no només ens interessen per la temàtica popular que ens mostren, sinó perquè suposen l'interès de Dalí per provar noves tècniques i suports. I utilitza el trem en comptes de l'oli i canvia la tela pel cartró. L'Anna Maria ens ho explica així. Els olis s'han convertit en pintures al trem. Aquest és un moment estrany i desconegut en l'obra del meu germà. Imagina la composició que han de tenir els quadres on apareixen els temes més variats. Ara és una festa a l'ermita, amb nois i noies de galtes vermelles i cabells trenats que ballen sardanes. Ara, un grup d'artistes berenant sota una pineda, o escenes de circ, ballarines amb tutús, castells de focs artificials. Tot és decoratiu. En un dels que més m'agrada, embolcallat amb tons blaus, apareix la Mare de Déu, acompanyada d'angelets, que semblen nens del poble, asseguda davant les voltes de Can Font, reflectides dins l'aigua immòbil d'una nit de lluna. És una pena que no puguem comprovar els colors que explica l'Anna Maria, perquè no sabem on està aquesta obra. Repassem ara altres trems pintats, els trems pintats per Dalí entre el 1921 i el 1922, per comprovar posteriorment, en detall, com repeteix algun dels personatges o escenes que hem anat destacant. Les obres són aquestes: el cartell per les fires, l'home del porró, Mercat, la festa a l'ermita, un fragment d'una festa a l'ermita, la festa a l'ermita també del 21, que al seu revers hi ha les fires de la Santa Creu que acabem de parlar, una altra festa a l'ermita, la festa de Santa Llúcia a Vilamalla i les fires de Figueres, que també les hem ensenyades. I ara vull que s'hi fixin en uns quants detalls. Les noies amb ventalls sembla que agradaven molt a Dalí. Aquí en tenim unes quantes més.
els futbolistes, la lluna que va sortint a tots els quadros, la dona que està lletant el seu fill i també sempre hi ha un porró davant. Altres porrons, l'home del porró, una senyora que va vestida amb un xal de color groc, que segurament és una gitana, un home que enlaira un nen petit, amb un el veient de cares, l'altre veient d'esquenes, i els globus com si fossin fanalets, que segurament era un divertiment del jovent a l'hora del crepuscle. De forma ben evident veiem com en les escenes de romeries els capellans no hi falten. També trobem algun altre personatge simpàtic amb actitud una mica escatològica. Aquestes pintures Dalí les realitzava a casa seva, a Figueres, durant el curs escolar. Totes reflecteixen fets que passen durant aquest període. Per aquesta època, en Jaume Maurici, poeta i amic de Dalí, va fer una visita al taller del pintor, acompanyat per Joan Sobies. Maurici era director del periòdic A l'Empordà i el 17 de setembre del 1921 hi va publicar les impressions d'aquesta visita. Afirma Maurici: quan arribem a casa del nostre jove pintor, estava treballant en un trem. Iniciem la conversa mentre l'esguard fa escapades a les parets d'aquell estudi. D'ací d'allà esdevé ressonant el colorit de mantes pintures al trem, estridents i vigoroses, entre les quals hi veiem aquells dos cartells de les passades fires que van fer esqueixar barroerament les vestidures del filisteisme local. Anna Maria també recorda molt bé l'espai on treballava el seu germà. Ens el descriu així: les dues espaioses cambres que formen el taller del meu germà, que té Figueres, donen al carrer Montoriol. Cada tarda, quan el sol comença a davallar, hi entra obliquament, projectant-se les teles fetes al trem, com si fos un reflector que en desperta els colors brillants. Aquestes dues habitacions són plenes de gitanets que li serveixen de model, que amb la llum ataronjada que s'escampa per l'estudi semblen de coure. Les seves cares bronzejades ressalten sota els negríssims cabells. No paren mai d'enraonar i com que el seu xerroteig té un so especial, quan parlen tots alhora no s'entén el que diuen i sembla que la pioladissa dels ocells envaeix el taller ple de claror. Aquí tenim una pintura amb dos dels models descrits per l'Anna Maria. Es tracta de dos gitanets de cap al 21, obra que es troba al Museu Dalí de Sant Petersburg. A banda dels dos nens, també hi surt la lluna i la senyora embolicada amb el xal de color groc. A la part esquerra, però, descobrim un personatge fins ara desconegut, un senyor amb gorra, que fa anar la manivela d'un organillo. Aquest personatge ens remet a una parella relacionada amb la cultura popular empordanesa. Suposo que ho han endevinat. Em refereixo al Poll i la Puça. I veiem aquí una imatge de l'època. Dalí ens en parla en els seus diaris de joventut. Dimecres 26 de novembre del 1919. Les últimes clarors de la tarda morenta s'esveïen a poc darrere les muntanyes de Sant Pere de Roda i la claror blavosa del crepúscul embolcallava com un dens vel moral la plaça de la Palmera. El boter picava amb monotonia damunt el cercle de ferro i l'organillo del Poll i la Puça tocava una cançó trista. El Poll i la Puça eren marit i muller fills de Figueres i acostumaven a animar les festes populars. El seu malnom venia provocat per la seva escassa estatura. Ell era quasi cec i havia hagut de deixar la seva feina. Per poder subsistir, els dos es van dedicar a recórrer els carrers amb el piano de manubri. Segons explica l'Antonina Rodrigo en el seu llibre Anna Maria Dalí i Salvador, escenes d'infància i joventut, el Poll i la Puça eren vells, però encara ho semblaven més per la vestimenta que utilitzaven. La dona era molt petita i escarransida, duia un xal que la tapava completament
i passava el plateret mentre el seu home, el Poll, feia anar el manubri. Sovint els acompanyava el sabater d'Ordis. Aquest tercer personatge, el sabater d'Ordis, es deia en realitat Antoni Iglesias. Havia estat sabater, com el seu pare, i veí d'Ordis. Per motius que no són prou clars, es va trastocar, va deixar la feina i la família i es va dedicar a córrer per l'Empordà. Freqüentava les festes majors buscant el so de la música, perquè una de les seves dèries consistia en dirigir les orquestres amb una canya. Sovint se'l podia veure a la Rambla de Figueres, on intentava dirigir la música del nostre vent, la tramuntana. El poeta Carles Fages de Climent narra la vida del sabater en el seu llibre Balada del sabater d'Ordis, del 1954, que conté un epíleg i una il·lustració del pintor, que és el que veiem a la imatge. Recordem que aquesta no era la primera col·laboració junts entre el poeta i el pintor. Els havíem trobat molt abans, l'any 24, treballant junts a les Bruixes de Llers. Ens aturarem un moment en aquest poemari. Quan es va publicar, tots dos eren molt joves. El poeta tenia 22 anys i el pintor 20. Fages ja havia guanyat els primers premis de poesia i començava a ser conegut a Barcelona. Dalí, tot i que era conegut a Figueres, no havia exposat mai fora. Doncs per què Fages li va demanar a Dalí que il·lustrés aquest primer llibre seu? Per provar de contestar aquesta qüestió recularem una mica enrere, l'any 21. Perquè és el 15 d'octubre del 21 que l'Empordà Federal va dedicar un número especial a Enric Morera i Pep Ventura. Estava il·lustrat en dues obres del pintor. La primera va servir de portada, com veiem a l'imatge. I podem llegir clarament Empordà Federal, en Pep Ventura i en Enric Morera. La imatge recorda molt les que Dalí havia fet inspirant-se en les fires de Figueres, amb un grup de noies ballant, una sardana en primer pla i diverses rotllanes al fons. També fins i tot veiem una carpa. La segona imatge que il·lustrava aquest número especial de l'Empordà Federal era la sardana de les Bruixes i estava inclosa en un article molt llarg que es deia La sardana triomfant d'en Joan Noguera Soler. Segons Josep Playà, podria ser que Fages s'inspirés en aquest guaix per al seu llibre, ja que en el capítol dedicat a la sardana de les Bruixes, l'escriptor sembla citar l'obra de Dalí. On diu que veien sardanejar els bruixots i les bruixes en la nit de divendres, quan tota la setmana havia fet vent de tramuntana. Si observem l'obra de Dalí, però, ens adonarem que les bruixes dansen per sobre del mar, que aquest sí que és de la costa de Cadaqués. L'interès del pintor per la sardana no ens ha d'estranyar gens. Mirem què ens diu l'Anna Maria. A casa sempre es cantaven les lletres d'aquestes sardanes perquè eren realment boniques. Algunes nits de primavera el pare feia tocar les d'en Pep al carrer Montoriol. De fet, el notari Dalí, quan el seu fill era petit, va tenir la idea d'editar les sardanes d'en Pep Ventura i va encarregar a escriptors coneguts com en Joan Maragall, en Joan Llongueras o l'Ignasi Iglesias que hi posessin lletra. L'edició, però, va ser un fracàs. A la imatge veiem una d'aquestes edicions, la corresponent a la Capritxosa amb lletra de Joan Llongueras. Com a curiositat explicarem que Joan Llongueras, a més de poeta, era músic i pedagog i va ser propietari de Festa a l'Ermita, l'obra de Dalí. Aquest trem va ser el premi d'un concurs de poesia que Llongueras va guanyar. Festa a l'Ermita actualment és de la col·lecció de la Fundació. Continuem. Dalí cosí, a més de publicar algunes de les sardanes de Pep Ventura, també va conservar una de les tenores del músic. En vida seva, en vida del notari, l'instrument va passar a formar part de la col·lecció del Museu de la Música de Barcelona. Més tard, al gener del 28, Dalí va il·lustrar un article de Josep Puig Pujades sobre Pep Ventura que es va publicar a La dansa més vella. Com veiem a la imatge, aquest retrat del músic té molt poc a veure amb les imatges festives que hem vist fins ara. El va fer el 1927, quan el pintor feia les primeres temptatives dins del món surrealista. En aquest moment de traspàs cap al surrealisme,
Dalí no es manifesta precisament a favor de les tradicions. Com un infant que passa cap a l'adolescència, renega, si és que ho podem dir-ho així, dels seus orígens. I si no, fixem-nos en l'encontre que la revista L'Amic de les Arts va organitzar a l'Ateneu de Sitges el 13 de maig del 1928, en què participen Josep Carbonell, J.B. Foix, Sebastià Gasch i Salvador Dalí. L'objectiu d'aquesta trobada era d'exposar les últimes tendències en art modern. No cal dir que la intervenció de Dalí va ser la més atrevida, i si no, mireu el que deia. Caldrà encara que continuï explicant la profanació que representa la sardana ballada amb barret de palla i com avui aquesta dansa extraordinària és una de les maneres d'immoralitat més irrespectuoses a què es pot lliurar la nostra joventut? O bé, senyors, és que encara pot il·lusionar-nos en ple segle XX al construir una curiositat regional? Proposem a la gent que estimi la civilització, primer, l'abolició de la sardana. Segon, combatre, per tant, tot allò que és regional, típic, local, etc. Tercer, considerar amb més preu tot edifici que ultrapassi els 20 anys. I així es continua i continua. Aquestes idees, de fet, són les que es trobaven recollides, expressades de forma diferent al Manifest Groc, que el pintor escriu juntament amb Sebastià Gasch i Lluís Montanyà i que la mateixa revista L'Amic de les Arts va publicar al març del mateix any. Els promotors d'aquest manifest proposen, en comptes de la música tradicional, el que ells consideren la música popular d'avui, el jazz i la dansa actual. Malgrat tot això que acabo de dir, el pintor no va deixar mai la sardana. En plena època surrealista faria aparèixer, per exemple, el Porto Ploro en la guió de la pel·lícula Babaú, que Dalí no va filmar mai, però que en canvi va sortir publicada a edicions surrealistes el 1932. De fet, pel pintor, qualsevol excusa és bona per reunir una cobla i fer una ballada de sardanes. Mirem, si no, aquestes fotos de Portlligat. Aquesta és del 1957 i es va fer durant la visita dels ducs de Windsor a Dalí. La fotografia, aquesta precisament, està dintre dels armaris de la casa de Portlligat, vull dir que Dalí la tenia ben present. La segona fotografia és d'en Xavier Miseracs i aquí es pot veure Dalí i Umberto II de Savoia contemplant una sardana, i és de l'any 59. I la tercera foto és d'en Meli, i aquí el que veiem és un ball de sardanes del grup Mollet de Peralada. La ballada es va fer aquí mateix, sota la cúpula del museu, un any abans de la seva inauguració, el 1973. Podem afirmar, doncs, sense cap dubte, que les sardanes estan lligades a la vida familiar del pintor i eren habituals a les grans celebracions, des dels dies que el notari Dalí en feia tocar al carrer Montoriol fins a la inauguració del Teatre Museu. Teatre Museu, com ja sabeu, està considerat com la darrera gran obra daliniana, una obra que hem de contemplar com un tot, com una gran obra única. No obstant això, si ens aturem a les parts, anirem descobrint les diferents connexions amb l'univers de l'artista. Fixeu-vos, per exemple, en l'escultura de guix que tinc just darrere meu, que és la que veiem a la diapositiva. Es tracta del Poll i la Puça, o més ben dit, de l'homenatge que els fa Dalí a partir del record de la seva joventut. També sota la cúpula s'hi trobava la cobla, el conjunt escultòric del doctor francès anglès que va estar en dipòsit al museu fins l'any 93. Si pugem per l'escala d'accés que condueix als pisos superiors, ens trobarem amb els vestits que Dalí i Gala van utilitzar en un ball de disfresses, celebrat per Carlos de Beistegui al Palau de l'Àvia de Venècia el 1951. Aquestes disfresses, però, també van jugar el paper de gegants durant l'homenatge a Salvador Dalí del 1961. Recordem aquesta imatge. Al final d'aquesta mateixa escala hi ha l'Àliga de Valls, un regal de l'agrupació Xiquets de Valls utilitzada en les cercaviles populars d'aquesta ciutat. Es tracta d'una donació de la vila de Valls a Gala, que havia de servir per decorar el castell de Púbol, com veiem a la fotografia, però al final va passar a formar part de la decoració del Teatre Museu. Si pugem l'escala i continuem pel primer pis,
arribarem a la Sala Noble, a la Sala Palau del Vent, on trobem una obra que ens crida l'atenció. Es tracta de l'Al·legoria de la Primavera del 1978. El més curiós d'aquesta peça, sobretot, és la manera com està emmarcada. A la part superior i als laterals hi ha cireres de plàstic. A la part inferior s'alternen espardenyes de vetes, de color negre i vermell. I a les negres també tenen cireres. Aquest no és l'únic lloc del Palau del Vent on trobem espardenyes. A l'anomenada zona del taller, 4 espardenyes serveixen de base a la gran escultura en espiral de collaretes. Les espardenyes formaven part de la indumentària habitual del pintor. No era gens estrany veure el calçat amb espardenyes. Les espardenyes eren el calçat tradicional de la gent de pagès i encara avui es fa servir en els balls de bastons o a les sardanes. També era força normal veure Dalí amb barretina. En 2 elements, la barretina i les espardenyes, els identifiquem amb la tradició popular catalana i és per aquest motiu que vam triar aquesta foto per il·lustrar el cartell d'aquesta conferència. M'hauria agradat poder estendre'm més en moltes altres coses, però vam dir 3/4 d'hora, més o menys, ja és el que portem, doncs no ha pogut ser. D'haver pogut, us hauria parlat de la relació de Dalí amb el món gitano, o de les bruixes de Cadaqués i la seva relació amb la Lídia, o de com el Dalí escriptor, a través de les seves paraules, reivindica una i una altra vegada el sentiment de pertanyença i estimació a l'Empordà. Perquè si Dalí ens mostra escenes tradicionals o populars a les seves obres, i el Teatre Museu no és cap excepció, hem de tenir clar que ho fa per la gran estima que té cap al seu país. Per això vull que tots ens quedem amb aquesta imatge, la del Dalí amb barretina i amb espardenyes, l'artista universal que acabava els seus parlaments dient «Visca Dalí, visca Figueres». Bona nit. Moltes gràcies.